Aquest any, el Màster en Gestió Administrativa de la Universitat de Lleida celebra el seu 10è aniversari. Durant aquests 10 anys s'han format més de 175 alumnes com a futurs gestors i gestores. El màster va néixer el 2015 amb la signatura de l'acord de col·laboració entre la Universitat de Lleida i el Consell de Col·legis de Gestors Administratius de Catalunya. El màster ofereix una formació integral i pràctica i prepara els alumnes per ser futurs professionals capaços d'adaptar-se a un entorn de grans canvis socials i tecnològics. L'objectiu del màster en gestió administrativa de la Universitat de Lleida és formar professionals en el món de la gestió administrativa. És un màster també estratègic de la nostra facultat perquè amb la seva formació transversal ocupa tant els nostres estudiants en formació empresarial com en formació jurídica. El màster en gestió administrativa és la via més important que tenim d'accés a la professió i, per tant, ha de ser un màster de qualitat, un màster que dongui prestigi, que dongui unes pràctiques i que aporti una gran qualitat en el futur gestor administratiu. Tot això, la Universitat de Lleida ens ho dona sobradament. Aquest màster de gestió administrativa té una llarga trajectòria de 10 anys. Això marca que són uns estudis ja consolidats i el que també reflexa és aquesta bona sintonia que tenim amb el Col·legi de Gestors Administratius. El màster té un règim semipresencial, el qual implica que part de la docència es fa a distància. El màster s'adreça majoritàriament a graduats de l'àmbit de les ciències jurídiques i socials, però d'altra banda també està obert a l'entrada d'estudiants que provenen d'altres àmbits acadèmics. Els coneixements que aquí aprengui li serviran tant en l'àmbit públic i en l'àmbit privat. A part de que després també, si vol, pot continuar els estudis fent un doctorat. En aquest màster destaca la participació de molts professionals de l'àmbit de la gestió administrativa que intervenen també com a professors, aportant no només una visió acadèmica a la gestió administrativa, sinó aquesta visió més pràctica i més professional. Això significa que s'aplica el mètode del cas i el mètode també de l'aprenentatge a través de la resolució de casos. També destacaria del màster la realització de pràctiques externes que realitzen els alumnes en gestories administratives on l'alumne es pot apropar a la tasca diària del gestor administratiu. Provinc d'estudis de dret i vaig considerar oportú ampliar els meus coneixements en l'àmbit de gestió de l'empresa i era una bona oportunitat. En principio en Perú yo ejerzo como contador, auditor y tributarista y el máster de gestión administrativa me permitía aproximarme a la normatividad española y poder ejercer professionalmente. Vam poder veure l'aplicació més pràctica dels conceptes teòrics jurídics que havíem pogut veure en el meu cas durant la carrera i també en les classes més teòriques que es feien. Durant el màster vaig tindre l'oportunitat d'aprendre coneixements actualitzats, tant en dret mercantil, fiscal com laboral. Destaco la calidad del programa, la plana docente, que no solamente nos ha permitido poder tener conocimientos que nos ayuden a desenvolvernos operativamente, sino que también los profesores han sido de un gran nivel. El màster va ser clau per adquirir coneixements del món del compliance, que després van marcar una mica la trajectòria meva professional. Recomanaria cursar el màster en gestió administrativa perquè et proporciona una visió molt més completa de l'aplicació pràctica del dret i et permet ser molt més conscient de les diferents situacions que ens podem trobar a la vida diària, tant des dels professionals com a ciutadans.